Bé, Joan Roig és mestre de formació, ha participat en diversos llibres d'història com Els nobles i benestants del Montsià, Ulldecona setcentista, en Ferran Grau i diversos treballs publicats a la revista Raïls del Centre d'Estudis d'Ulldecona i al Centre d'Estudis del Maestrat. Joan ens parlarà de la història de la Jota d'Ulldecona, la seva evolució i tant des del punt de vista del ball com de la indumentària de les parelles. Bé, sí. A veure, això ho posarem una mica més així. Suposo que així se'm sentirà. Bé, bona tarda. Me va demanar que vingués a parlar de la Jota i és un treball que tinc fet de fa molt de temps i el tornarem a llegir, veritat? Mireu, la Jota, com a dansa, és una dansa tradicional que està repartida per tota la península ibèrica des de fa molts de segles. O sigui, hi ha documentació, inclús a Castella i a la resta de l'estat espanyol, inclús i sobretot a València, des dels segles XV, XVI, inclús abans i tot. Però aquí, a les nostres terres, el que diem les Terres de l'Ebre, la primera notació que tenim de la Jota, en general, és d'una reprimenda que va fer el bisbe de Tortosa l'any 1734 als balladors del poble que és Aragó, que és Calaceit, però que en aquell temps pertanyia al bisbat de Tortosa. Crec que després va passar, quan això de Franco que els va posar Castelló i Segorbe i va traure de Tortosa diversos rogles de població per a traslladar-lo a altres bisbats, doncs Calaceit també se'n va anar. Bé, perquè era de parla catalana, no podia estar. Llavors, tot i això, ja passant a Ulldecona, suposem que es devia introduir cavall del segle XVIII, més o menys, perquè si a Calaceit i a la zona de Tortosa se ballava al segle XVIII, doncs suposem que al nostre territori també es va introduir al segle XVIII. Per què? Perquè tenim documents a Ulldecona, al llibre de receptoria nova, que quan van fer la fundació de la cofradia de la Mare de la Pietat, que és la patrona d'Ulldecona, van apuntar al llibre de receptoria de l'Ajuntament, que llavors no era l'Ajuntament, que era el Comú, que s'havien gastat uns diners per pagar i fer el ball de gitanes i ball d'espases. I, per tant, no compten en cap moment que hi hagués un ball de jota, sinó que eren simplement ball de gitanes i ball d'espases. Per tant, donem per suposar que la jota es va introduir després en detriment d'aquestes danses que sí que es ballaven al poble. Segons el folclorista Josep Bargalló i Badia, ell creia que en tots aquests pobles de les Terres de l'Ebre i inclús del Camp de Tarragona, com ara Vandellòs i la zona de Mont-roig, que també en ballaven, inclús a Cambrils se n'havia ballat la jota, el que s'ha perdut, el que feien era que llogaven uns músics, una música, o uns dolçainers, o el que sigui, i llavors aquells interpretaven unes jotes. I la que més agradava a la gent del poble, doncs aquella se quedava com la típica pròpia, se l'apropiava el poble. I clar, per això ara a Ulldecona tenim dues jotes, una que se diu la jota vella i l'altra que és la jota oler. Me va dir ella que uns músics d'Ulldecona han descobert que resulta que aquesta jota oler que s'havia perdut de ballar i que amb el senyor, obri parèntesis i després ho tanco, i que amb el senyor Bargalló, com era folclorista, la vam dissenyar per fer la coreografia, tal com us havien explicat una tia àvia meva i sa mare d'una amiga meva també, com se ballava, i entre tots vam poder fer la coreografia d'aquesta dansa que ara s'està ballant i és la jota oler.
Però, a més, aquesta jota olé, que s'havia perdut i ara es torna a ballar, la nostra sorpresa ha sigut que és la jota olé de la Jota de los Remenderos, se llama olé, Jota de los Remenderos, d'un compositor cordobès que es deia Eduardo Lucena i que la va composar l'any 1875. Com va arribar a Ulldecona? Doncs incògnita. Algun dia s'haurà d'estudiar això. Després, a diferència que la jota d'Ulldecona la ballem en rogle, tal com està aquí dalt. En canvi, les altres jotes que es ballen per la part de Tortosa i la Ribera no, la part de baix, vull dir, la Ribera vull dir la part d'Amposta i inclús el Canà, la ballen en fila. I nosaltres ballem amb rodona i la banda al mig. Això normalment és tradició de fer-ho a lo que era l'antiga Castellania, o sigui, a lo que és ara la Terra Alta. Hi ha aquesta diferència de posada en escena, no? Després, també tenim per tradició oral que també ballaven en castanyetes, cosa que ara ja no es fa, s'ha perdut totalment, i a més no les sabem tocar. Jo que he ballat no les sabem tocar, però sabem certament que es ballaven castanyetes per oral i documentació escrita, perquè resulta ser que al 1912 el pare de l'escriptora Montserrat Roig, que era parenta meua, ara fardarem, però bueno, és veritat, va vindre a Ulldecona a veure la seva àvia. La seva àvia, que vivia al Camí Godall, va agafar i li va posar a les mans unes castanyetes, i ella també, i li va fer ballar la jota. I això ell ho va escriure a les memòries de la meva vida. I clar, si aquell senyor, l'any que es deia Tomàs Roig Llop, l'any 1912 va ballar amb la seva àvia, Quimeta, a casa d'ella o a l'ermita, em penso que van anar a dinar a l'ermita, van ballar a l'ermita o així, en unes castanyetes, vol dir que es ballaven castanyetes, simplement, no? Però això s'ha perdut totalment. El meu avi em deia que també, com la lluminària era minsa a la plaça, a part d'anar al cavall, que feia retrocedir tota la gent perquè hi hagués espai per poder ballar, a les quatre puntes de la plaça hi posaven unes coses que es deien els cremallers. Els cremallers eren simplement uns ferros així que ficaven llenya i encenien foc. I allò donava molta més llumenària a la plaça per poder lluir millor els mantons de Manila, que eren també tan bonics. El mantó o mocador de Manila, prefereixo mocador de Manila, que era com ho deien els nostres vells, el mocador de Manila suposem que es va introduir a finals del segle XIX, igual que més o menys, o principis del XX. Per què? Doncs perquè també per anar des de la casa del Majoral fins a la plaça tocaven un mariachi pas doble, que es diu el olé de les mujeres, que és en realitat el mariachi paso doble, el mantón de Manila. Llavors això va relacionat amb aquesta senyora, també és roig vostè, no? La senyora Roig, tots som rojos, ha dit, també a Ulldecona van anar molts de jovens, en aquella època eren jovens, a la guerra de Cuba. Clar, molts de mocadors de Manila passaven per la part de... venien a lo millor de Filipines, però no venien per baix per la Índia, sinó que venien a través de Mèxic, per Veracruz, de Veracruz passaven cap a Cuba i de Cuba aquí. Lògicament,
no hi ha tants indianos com hi ha a Vilanova, ni a Sitges, però també hi ha soldats que van fer la guerra. Precisament jo vaig conèixer un senyor, que era el tio Herevet, que havia fet la guerra de Cuba. Per tant, no és d'estranyar que ens arribessin certes influències no només musicals, sinó també d'indumentària de quan les colònies espanyoles. El ball de la jota era típic i en realitat formava part de lo que ara se'n diu això de Corpus, o sigui, sí, formava part de la vuitada de Corpus, però quan a les processons i tot sempre va el bestiari, va els gegants abans i tot això. Doncs bé, el típic era a la vuitada de Corpus. La vuitada de Corpus, el poble d'Ulldecona lo dividien en sectors. Estava el sector de la Puríssima, perquè és el carrer de la Puríssima, el sector del Roser, que és el carrer del Pes, el sector de Sant Cristòfol, el sector de Sant Vicent, el sector de Sant Antoni i el sector de Sant Pasqual. O sigui, eren els 4 sectors. No, quan n'he dit ja, 8, era la vuitada. I l'últim dia era la festa del poble. Bé, llavors cada nit, cada barri tenia un majoral i uns ajudants que se li deien alets, perquè eren els que després elegien el majoral. El majoral sempre era ric. Per tant, aquell era el que buscava que totes les parelles possibles que vinguessin a ballar el dia que li tocava amb ell, perquè començaven cada dia de la setmana, ballava un barri. I ell procurava que de cada barri ballessin el màxim balladors possibles, el de la Puríssima, el que sigui, i ell ho feia. Quan els balladors acabaven de ballar, els oferia un refrigeri a casa d'ell. Aquestes funcions se van perdre perquè la vuitada de Corpus se va perdre i es va perdre el ballar a la plaça. I es va tornar, però, a recuperar. I es va recuperar, però ho va agafar totes les funcions l'Ajuntament. I llavors l'Ajuntament és qui actualment promociona i fa el ball i gestiona el ball de la plaça. Fa de majoral, però fa el mateix. O sigui, simplement procura que hi hagi moltes parelles i a part d'això, quan s'acaba, ofereix un refrigeri a tots els balladors i balladores, com feien abans els majorals. També era tradició que la balladora, perquè com els homes sempre hem sigut més vergonyosos, no agrada ballar. Fa una mica... I què feien? Les balladores procuraven que, en un temps prudencial, procurar-se un ballador. I llavors el que feien era agafar i aparaular un ballador per poder ballar en elles. I aquell havia de ballar en ella perquè li havia promès, clar. Si ell posava l'excusa, és que no tinc roba de pagès, doncs no cal patir, ja te la buscaré jo. I ella li buscava la roba de pagès, si convenia se l'havia d'emprovar de 3 o 4 persones, però buscava la roba que la gent tenia per les engorfes i pels calaixos i els armaris, però la qüestió era que aquell ballava amb la roba de pagès que li portava ella si ell no en tenia. La roba ja l'heu vista, és un mantó, el que porta ella és un mocador de Manila, gran, d'aquestos que fan 1,70 m, sobretot el que diuen les dones grans en una bona tomaca aquí davant, en uns serrells que moltes vegades se'ls han d'usar perquè els arriben a terra, i també porten elles un pentinat en una trena agafat així al darrere que se'n diu picaport perquè té la mateixa forma d'un picaport de porta. No és una pataca típica, sinó que és un picaport. La roba que porten a les faldetes són d'una roba que es diu de casulla de capellà, que és el que utilitzen les valencianes, també per les falles i tot això, i normalment sol de ser de 3 a 4 teles.
I les arracades són aquestes arracades típiques de paisesa, de la zona nostra i inclús de l'Aragó, que tenen 3 penjolls, un de petit, un altre i un altre amb tanca catalana. A vegades, com pesen, se les han de lligar en un fil per aquí, perquè al botar i saltar, a vegades cauen, i així no se'ls desferren ni no se'ls desfermen. Passava a vegades que el majoral o la família majoral, les noies també no tenien la roba perquè un mocador de Manila val molts de diners. Què feien? Doncs bé, a vegades a la casa del majoral no ballava ningú de la família i a la persona que no tenia el mocador li deixaven. Allò que deia vostè, doncs li deixaven o li procuraven que algú que en tenia i que no ballava li deixés. Avui dia això està superat per una senzilla raó, perquè el poder econòmic majoritàriament de la població ha augmentat i, per tant, la majoria de la part de la gent se'l compra i ja està. Però tot i això encara se n'empren, No llogar, emprar, o sigui, els empren. Després, algunes, com ara, per exemple, Ucesser, la filla del senyor aquest Josep Roig, també es deia Josep Roig, de l'Everet, que es deia l'Herevet i que va anar a la guerra de Cuba, quan se van instal·lar les monges carmelites a Ulldecona, moltes de les noies que anaven a les monges carmelites se brodaven mig mocador de Manila, no quadrat, sinó mig, triangular, sí. Després ja li posaven els serrells i tot això. I aquesta és la que es deia Agustineta Roig, se'l va brodar ella i sa germana, van brodar-se el seu mocador de Manila, que encara em penso que lo tenen els seus hereus. Per què? Perquè, clar, aquestes coses són de gran valor, se deixen en testament i, a més, a vegades una mare li deixava a una filla les arracades i a l'altra el mocador. O, per exemple, me'n recordo jo del meu carrer, que vivia una dona que es deia Cinta, que ella, la Pujola, que ella tenia les faldetes i sa germana, la mare dels Canalda, la Pujola, ho dic allà perquè aquelles sí que són d'Ulldecona i saben de què parlo, però és igual, és anecdòtic, no? Tenia les faldetes i quan ballava una anava a casa sa germana i li agafava les faldetes, o a l'al revés, i podien ballar sempre però tenien una peça cada una. La roba dels xics és la típica de pagès, de poble, simplement uns saragüells negres en unes calcilles blanques, baix porta els calçotets. Tenen el mal costum ara al meu poble d'agafar i fer sortir molt, exageradament, els calçotets blancs de baix. Si un home a principis del segle XIX o a principis del segle XX, que són aquests tratges, hagués anat en els calçotets sortint per baix un pam, li haguessin dit que era un brut. Ara es veu que no, ara això fa net. També se veu que també fa net portar el mocador penjant. Abans la gent se l'amagava la faixa, on has d'anar amb els mocs penjant. Doncs ara està de moda posar-se el mocador penjant. I si pot ser de quadros. Ara sempre està net, si no es torquen la suor. Bé, després ja veieu unes espardenyes que ara ja no n'hi ha, jo ne guardo unes com un tresor, que les tinc, de l'hòstia, que no són idèntiques amb aquestes, sinó que simplement són dues vetes negres, així, i lligades, igual que aquestes. La sola és d'espar, però només hi ha dues vetes, i clar, surt, el dit menut surt fora. Després porten l'armilla i damunt una jaqueta d'un coll militar i una camisa blanca amb tabelles, tota de tabelletes, i el ventall que porten li dona la balladora al ballador quan ell el va a buscar a casa. Per què? Perquè elles no es poden ventar, perquè van sempre en els braços, abans de ballar,
van en els braços en gerra. Clar, elles, si van així, no poden ventar-se. Llavors és el ballador que la venta tota l'estona perquè fa calor. Després, li dona també, normalment, un puro, que els que no fumen se'l guarden i el donen al qui fuma. I després, el que aquí tampoc no surt, és que antigament se ballava en un barret de feltre negre, típic de paisès. Ara ja no se'l posa ningú, però igual que les castanyetes també s'ha perdut això. Després, la faixa també és negra i me penso que tenim poca cosa més a dir. La roba del xic i tot això, la faixa, que avui dia ja veieu a festes, en tants de mocadors de Manila lluís molt i arriben a ser 200, passa de 200 o 210 parelles ballant la jota. No caben a la plaça i s'han de posar tots en fila al carrer Major, perquè a la plaça no s'hi cap. Llavors, és una posada en escena amb molta espectacularitat perquè hi ha molt de color, molt bonic, i ve també gent de fora a veure-ho. L'única cosa que per finalitzar he de dir és que haurien de millorar una miqueta. A part que també s'ha perdut una cosa que era una espècie de ball pla per influència del maestrat, que és que entre tocata i tocata ara parem de ballar i simplement ventem la balladora, cosa que abans, en el so del tamboret que fa allò xec, xacarrec, xec, xec, xacarrec, xec, els homes no deixaven, les dones van lluint igual el mocador de Manila, però els homes no deixaven mai de ballar. Simplement feien el mateix pas que dona el tamboret mentre vas canviant de lloc per tornar a ballar la tocata pertinent. I me penso que ja està tot. No en sé més. No en sé més.